Aris de vampirs. He viscut més d'un segle en secret. Fins ara. Sé que és arriscat, però l'haig de conèixer. Què? Ets... Sóc un vampir. Em va parlar de la teva ex, la Catherine. Tu deus ser l'Helena. Com és que som idèntiques? Els Lockwood són homes llop. Què desencadena la maledicció? Has de matar algú! Paralitzada de cintura en avall? I mort. Si el mare no ho fa, jo sí. Ei, desperta't. Si culpen en Tyler de la mort de la Sarah, hi hauria moltes preguntes que no pot respondre. De debò trobes que és bona idea que digui a sa mare que és un home llop? Doncs no. I això dels homes llop aniria a petar directament als vampirs. Era cosa. Semblava totalment al·lucinat. Si vols que t'ho digui... Em va saber greu per ell. Ha de saber alguna cosa. D'acord. Li preguntaré. No li preguntaràs res. No pot saber res de nosaltres. La mossegada d'un home llop pot matar un vampir. No siguis amiga seva. M'has entès? Sí, Damon. Faig tard a classe. No, esclar. Si vols insinuar ta mare que el cos de l'Amy és al fons d'un barranc amb la columna trencada, s'estalviarà temps. Ja t'ho explicaré. Desapareguda. Mira. Amy Bradley. Oi que és això? Ei, què et sembla? Vol què? T'enyorarem, Sarah.
Hola, Jeremy. Escolta, l'Helena m'ha d'avisar si l'haig de tapar. A la Jenna no li fa res que sortiu, però això ja és massa. De què parles? De l'Helena i tu, m'alegro que torneu a anar junts, però si dorm a casa teva, m'heu de... Ei, para el carro. L'Helena i jo no anem junts. No ha dormit a casa teva avui? No, la vaig veure a la festa, però ja està. No va venir a casa. Perquè el llit estava desfet i la senyora Lockwood ha dit que encara tenia el cotxe allà. On és, doncs? Què vols de mi? Sisplau, estic ferida. Ja ho sé. Només una mica. Trevor! Controla't, sents? Controla't tu. Què voleu de mi? Renoi, ets clavada a ella. Però no ho sóc. Sisplau, sigui... Calla. No sóc la Catherine. Em dic Helena Gilbert. No cal que em feu això. Ja sé qui ets, t'he dit que callis. Què voleu? Vull que callis. Això és cosa de la Catherine. És dins la tomba, creu-me, li vaig tancar jo. Segur? Segur què, Stefan? Home, sé el poder que té sobre tu. És dins la tomba, i punt, s'ha acabat. Però em va dir una cosa abans de tancar-la. Em vaig pensar que era mentida. Què et va dir? L'Helena corre perill. Què? I no se't va ocórrer demanar-li més detalls? Tot el que diu és mentida. Com vols que sabés que es despenjaria dient la veritat? Hem de parlar amb ella. No, et diré què passarà si ho fem. Anirem a demanar-li ajuda, negociarà que l'alliberem, cosa que acceptaràs com un imbècil i llavors sortirà i ens matarà. És això el que vol. Tant me fa. No és bona idea, Stefan. És l'Helena. Caroline. Ei! Com estàs, Tyler? Malament. I la teva mare? La meva em va dir que el que li va passar a la Sara l'havia afectat molt. Com ho sabies? Què vols dir? Això meu. Com ho sabies? Que estaves alterat? Em va semblar que el millor que podia fer era tapar-te. No parlo d'això. Mira, va ser un accident. Entesos? Ara me n'haig d'anar. No te'n sentis culpable. Com està la noia? Encara no ha tornat en si. No l'has tocada, oi? Hauries de confiar més en mi. Li has trucat? No. He trucat a un dels seus companys. Ja saps com va la cosa. Li has fet arribar el missatge a l'Elijah o no? M'han dit que l'ha rebut. Fantàstic. I què? I ja està, Trevor. O l'ha rebut o no. Només hem d'esperar. No és massa tard. Podem deixar-la aquí. No cal que continuem endavant. Estic tipa de fugir. Sí, fugir és el que ens manté vius. L'Elijah és de la vella escola. Si accepta el tracte, som lliures. Ei! No hi ha res a la vora. Si et penses que pots marxar d'aquesta casa, t'equivoques, ho has entès? Qui és l'Elijah? El teu pitjor malson. No puc desfer l'encanteri de la tomba, encara que ho volgués fer. Ho vam haver de fer l'àvia i jo juntes l'altre cop. Però puc obrir la porta, oi? Per parlar amb ella. Sí, però en Damon té raó. No et dirà res. Si no li dones res a canvi... Ja ho sé, però haig de fer alguna cosa. No sé on pot ser l'Helena. No en tinc ni idea. I si hi hagués una altra manera de trobar-la? Com ho faràs? Faré servir la teva sang per obtenir l'energia per localitzar-la. Ets parent d'ella. Farà més fort l'encanteri. Nois, l'Alaric diu que hem de tocar el 2 d'aquí 10 minuts. I m'ha donat un munt d'armes. Estàs preparat?
És aquí. És a 500 quilòmetres d'aquí. Bonnie, hauries de precisar una mica més. És el màxim que puc fer. I si mirem una foto aèria de la zona per saber què hi ha? Podríem delimitar la cerca. Perfecte, avisa'm si trobeu res. Jo vinc amb vosaltres. No, ni parlar-ne. No em quedaré aquí assegut. I si li han fet mal? O pitjor, i si és? No ho és. Torneu a casa per si de cas us trucaré de seguida que la trobi. No pots fer-ho tot sol. No ho farà. Som-hi. Vens amb mi? És l'Helena. Tyler! Aquí, Lockwood! Va, marca'l! Corre, corre, corre! Va! Què coi ha sigut això, tio? Increïble, nano, com t'ho has fet? Va, seguim. Ei, Tyler, on vas? Deixeu-lo. No pots marxar així fins al partit. Hola. Estàs bé? M'has mentit abans. Per què? Mira, Tyler, em sembla que no em vas entendre a la festa. Ho entenc. Va ser traumàtic. Mentida. No, faig tard. Ei! Ostres, com és? Ets més forta que jo. Sisplau, no ha sigut res. Si saps alguna cosa, me l'has de dir. Perquè això no ho aguanto. Ho sento, Tyler, però es veu que encara estàs afectat per la mort de la Sara. I és comprensible. La L'Àric té un arsenal ben curiós. Què coi és això? Una bomba de barbena o un llançagranades o una cosa així. Massa. És gaire lluny encara? Uns 100 quilòmetres. Qui creus que la té? Algú del passat de la Catherine va dir que fugia d'algú... Potser l'han confós amb ella. Gràcies. Per ajudar-me. Podem fer el viatge sense estrènyer els vincles? És tan típic que fa pudor. Tranquil, Damon. Tots dos sabem que si ets en aquest cotxe no és precisament per mi. Mare meva, t'has quedat descansat. No passa res, home. En podem parlar? No hi ha res a dir. No és veritat. Hi ha molt a dir. Vaja, ets en aquest cotxe perquè vols ajudar el teu germà petit a salvar la noia que estima o hi ets perquè tu també l'estimes? Vinga, va. Digues què penses. M'agrada això d'estranyar els vincles. Continua, perquè puc deixar d'ajudar-te igual que m'hi he apuntat. No. Aquesta és la gràcia. No pots. He vist sortir l'Alaric amb la Jenna. Se l'endú una estona de casa perquè no pregunti per l'Helena. Mira el que he tret d'aquell punt del mapa. No hi ha res de res, només aquesta casa. Ho has enviat a l'Stefan? Sí. No suporto esperar sense fer res. Ei. Tot anirà bé. Això no ho saps. No ho sé. Què fas? Vull provar una altra cosa. Quina cosa? Porta'm una espelma i el raspall de l'Helena. De seguida, sí. Què vols fer amb això? Potser és una bogeria, però provaré d'enviar-li un missatge. Bonnie? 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 Bonnie?
Bonnie! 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 Per què sóc aquí? No pares de fer-me preguntes com si te les hagués de contestar. Per què no ho fas? Mira, una altra. Em teniu aquí. Ja que no puc anar-me'n, el mínim que pots fer és dir-me què voleu de mi. Jo no en vull res de tu, només t'haig d'entregar. Entregar a qui? A l'Elijah? 2 punts per la tafanera. Qui és? Un vampir? És un dels vampirs dels originals. Què vols dir, els originals? Tornem-hi amb les preguntes. No t'han explicat la història dels vampirs al Salvatore? Coneixes l'Stefan i en Damon? N'he sentit a parlar. Fa 100 anys una amiga meva volia que sortís amb l'Stefan. Deia que era un dels bons. Més aviat babau pels dolents, però estic divagant. Qui són els originals? En Trevor i jo fa 500 anys que fugim. Estem cansats. No volem fugir més. Et fem servir per intentar solucionar un vell problema. Per què jo? Ets una doble de la Petrova. La clau per trencar la maledicció. Quina? La del sol i la lluna? Oh, sí que saps la història. Però jo no sóc la clau. El que la trenca és la pedra de lluna.
Ho entenc perfectament. Vejam, com és que has tingut el valor de trucar-me? Vull ser lliure. N'estic tipa de fugir. Estàs en condicions de concedir-m'ho? Tinc autoritat total per donar-vos a tu i al teu amiguet. Com es fa dir ara? Trevor, si ho crec convenient. La Caterina Petrova. T'escolto. No va morir a l'església el 1864. Continua. Va sobreviure. On és ara? No sembla haver-te sorprès. Quan em vas trucar i em vas convidar a aquest cul de món que és només a 3 hores de la població, que la gent en diu Mystic Falls, vaig suposar que tenia relació amb la Caterina. La tens en poder teu? No. Encara millor. Tinc la seva doble. És impossible. El seu llinatge s'acaba amb ella, ho sé del cert. Estàs equivocat. Enseny-me-la, va. Sé que es pot confiar en tu, que ets home de paraula. Però vull que m'ho tornis a dir. Tens la meva paraula que us perdonaré. Segueix-me. Humana. És impossible. Hola, maca. La casa hauria de ser allà darrere. Espera, tinc una mica més d'experiència que tu en aquestes coses. Què vols dir? Que és probable que qui té l'Helena sigui qui perseguia la Catherine des d'abans del 1864. I? I té 500 anys i és fort. Estàs segur que ho vols fer? Sí, és clar que n'estic. Perquè si hi entrem, potser no en sortirem. Doncs no en sortiré. Que noble, Stefan. No... Se m'acut una raó millor per morir. Però... si et vols quedar aquí, ho entendré. Ens espera un llarg viatge, val més que marxem. No deixis que se m'emporti. Una última cosa i ens en... podem anar. Fa molt que t'ho volia dir, Elijah. Em sap molt de greu. Pau, no cal que et disculpis. Sí, sí que cal. Em vas confiar a la Caterina. I et vaig fallar. Sí, va ser culpa teva. I la Rose et va ajudar perquè t'era lleial. I això ho respecto. On era la teva lleialtat? Et demano perdó. Perdonat. No, Rose. Ara que ets lliure. Vine. I la pedra de lluna? Què en saps de la pedra de lluna? Que la necessites i jo sé on és. Sí? Te la puc aconseguir. Digue'm on és. No va així la cosa. Pretens negociar amb mi? Jo no en sabia res d'això. Què hi fa aquesta verbena aquí? Digue'm on és la pedra de lluna. A la tomba sota l'església en ruïnes. Què hi fa allà? És amb la Catherine. Interessant. Què és això? No ho sé. Qui més hi ha en aquesta casa? No ho sé. Mou-te! Rose? No sé qui és.
Aquí dalt. Aquí baix. Penseu. A qui li pugui interessar. Esteu molt equivocats si us penseu que em podeu guanyar. No podeu. Ho heu sentit? Ho repeteixo. No em podeu guanyar. Vull la noia. Comptaré fins a 3. O rodaran caps. Ens hem entès, ara? Vindré amb tu. No facis mal als meus amics. Només em volien ajudar. Que pretens jugar amb mi? Deixa-la anar. Ei, vine aquí. T'han fet res? Estàs bé? Gràcies. De res. Helena? Estàs bé? Estic bé. Estic bé. He rebut el teu missatge. On és l'Helena? A casa seva. I per què ets aquí? Perquè volia estar amb en Jeremy. Té. Gràcies. El que... La Rose ha dit a l'Helena sobre la maledicció. Tranquil, la protegirem. Suposo que saps que només podrem fer-ho si no ens barallem. Vam deixar que la Catherine s'interposés entre nosaltres. Si deixem que ens passi amb l'Helena, no podrem protegir-la. Sí, Stefan. Ja ho he sentit abans, tot això. Damon. Què? Ho sento. Què sents? Sé qui et va convertir fa 145 anys. Deixa-ho, Stefan. És tard. No cal que hi tornem. Saps què passa? No t'ho havia dit mai. Suposo que necessitava dir-t'ho i tu sentir-ho. Ho sento. Vaig ser egoista. No volia estar sol. Necessitava el meu germà. Sí que sembla una bogeria, però l'alcohol ajuda. O, com a mínim, a mi m'ajuda. Amb tot aquest neguit que tinc a dins. Tinc calor. Com si em cremés la pell.
De debò? A mi això no m'ha passat. Pels llops deu ser diferent. Al començament estava molt més sensible del que és normal. Ho sentia tot molt més. Jo també. Com pot ser una vampira? Com pot ser un home llop? Qui més hi ha com tu? Només jo. És una història molt llarga. Ja en parlarem un altre dia. Quants homes llop més hi ha? Només jo. I l'oncle Mason, però s'han anat. Mira, Taylor, no ho pots dir a ningú. Ni això teu, ni això meu. Ningú ho entendria. Ja ho sé. Et vull parlar de la meva mare i de la teva i de les famílies fundadores i del Consell, però abans m'has de prometre que ningú sabrà el que ens passa. És qüestió de vida o mort. No ho puc dir a ningú més. Perdona, allò d'abans és que... estic sol en això. Em passarà, saps? Quan hi hagi lluna plena, em transformaré. I no ho podré evitar. I tinc por. Taylor, no és... Qui hi ha? No he vingut a fer-te mal. A què has vingut? L'Alexi m'havia dit que eres dels bons. Coneixies l'Alexi? En Trevor era el meu millor amic. He viscut amb una persona 500 anys. I és morta. I no vull continuar fugint perquè ja no tinc on anar. Ho sento, però no et puc ajudar. No vull que m'ajudis, sinó ajudar-te jo a tu. L'Elijah pot ser mort, però això no s'ha acabat. No entenc què vols dir. No s'ha acabat. Els originals vindran a buscar-la. Ho han de fer. Ho fan per ell. Per qui? Per en Klaus. Quin pijama? Estic cansada, Damon. T'he dut això. Que no s'havia trencat. Gràcies. Dóna-m'ho, sisplau. T'haig de dir una cosa abans. Per què me l'has de dir abans de donar-m'ho? No, perquè és probable que el... que et diré sigui la cosa més egoista que he dit mai. Damon, no ho facis. No, t'ho haig de dir una vegada. Ho has de sentir. T'estimo, Helena. I perquè t'estimo no puc ser egoista amb tu. I tu no pots saber-ho. No et mereixo. Però el meu germà sí. Tant de bo no haguessis d'oblidar.